Des de fa anys a Viladecans col·laboro a la formació de mares i pares fent diferents cursos sobre comunicació, sobre límits i actualment participo també a l'AMPA de l'Escola Mediterrània. Actualment aquesta escola ha fet un nou projecte sobre, que ha començat a P3 sobre escola viva i activa i des de l'AMPA el que treballem és per consolidar totes les coses que ja es feien, que es feien coses molt maques i actualment el que fem és intentar potenciar doncs, que es conegui aquest nou projecte i que es vegi les avantatges i les propostes tan interessants que tenen de cara als nens. Em sembla meravellós que des de les escoles estigui fomentant el treball emocional. Trobo que és com les arts, com les humanitats, trobo que són continguts essencials i que a vegades queden una mica aïllats pels continguts més clàssics. Crec que és molt interessant que s'estigui fent i ha de perseguir doncs, que tots tenim emocions, a tots ens passen coses dintre i a vegades ens superen o no sabem què fer amb elles i després fem coses que ens empenedim. Llavors està molt bé que des de petits aprenguem a sentir, aprenguem a adonar-nos que tenim pensaments i emocions, però que aquests pensaments i emocions no tenen per què portar-nos a l'acció. És a dir, no? com des de la psicologia moltes vegades es defensa, no? Els nostres pensaments i les nostres emocions no ens determinen. Puc sentir una cosa però no tinc per què portar-la a l'acció. D'aquesta manera ens tornem persones més lliures perquè les emocions serà molt més difícil que ens desbordin i per aconseguir-ho tenim moltes pràctiques. A les escoles es fan moltes, doncs des d'aprendre a localitzar les emocions al cos, des d'aprendre a posar-li nom. Són pràctiques molt senzilletes però que requereixen d'una dedicació que afortunadament s'està fent. També és molt important que les escoles s'adaptin, no? Perquè li hem de dedicar un temps. Aquell espai on els alumnes parlen sobre com s'estan sentint, quan es genera un conflicte, aprofitar per generar l'empatia, per parlar de com s'ha sentit uns, com s'ha sentit l'altre. Tot això fa que quan siguin adults tindran moltes més capacitats per resoldre conflictes, per entendre's amb els altres i sobretot per no sentir que les emocions que no els hi agraden tant els desborden i que els obliguen a fer coses que potser lliurement no farien. Que es faci tota aquesta proposta, no, de treball d'emocions des de la XIE em sembla meravellós perquè a vegades potser sembla que la innovació potser és tecnològica i es deixen de banda altres aspectes, llavors que hi hagi tot un àmbit exclusiu d'emocions, que s'estigui fent a tantes escoles i que aquest treball que s'ha fet primer a l'escola es vulgui traslladar a les famílies, em sembla que pot reportar molt benestar a tant els alumnes, a les escoles, com a les famílies. A més, genera allò que en tots els manuals de pedagogia plantegen com imprescindible, que és aquest pont, aquest lligam entre escola i família, perquè els nens vegin que hi ha una connexió entre el que passa a casa i el que passa a l'escola. I trobo que és un dels vehicles que pot funcionar millor per aconseguir-ho. És a dir, hi ha emocions a casa, hi ha emocions a l'escola. Si la mateixa feina que s'està fent a l'escola, per la que passen els professors, per els docents, per la que passen els alumnes, també és coherent a casa, aquest lligam s'estableix i el nen té constantment un ambient coherent. Llavors és un ambient molt més estable i que facilita que l'adquisició d'aquesta gestió emocional sigui molt més sòlida.